Després d'haver mantingut avui la reunió amb els portaveus i les explicacions de l'equip de govern, des de Compromís per l'Alcora volem deixar clar que no entenem com a la conselleria arriba el recurs d'alçada el 28 de febrer de 2015, quan se va registrar en un prop de Castelló el 26 de desembre de 2014, com després de 2 mesos la conselleria encara no tenia constància i com des d'aleshores fins ara ha passat 1 mes i a l'Ajuntament de l'Alcora no s'ha notificat. Entenem que això és una ocultació d'informació, com ja té acostumbrat la conselleria, respecte de tot aquest tema mediambiental, respecte de tot el tema de Reival, que no arriba amb suficient fluïdesa o fins i tot no arriba o arriba documentació sesgada. I així és una ocultació des de fa 1 mes que no teníem ni idea la corporació municipal que Reival havia presentat un recurs d'alçada mostrant així que sí que vol, com nosaltres ja vam advertir, que no tot s'havia acabat en el seu moment, sinó que la cosa continuava i que encara quedava la possibilitat de recurs, així s'ha demostrat. Reival sí que ha presentat recurs i sí que vol l'autorització en la seva integritat, per tant, tot i que ell en declaracions públiques diu que renuncia a construir la incineradora, per escrit encara no hi ha cap document que, en el qual ell renuncia, sinó tot el contrari, que hi ha un recurs en el qual diu que sí que vol la totalitat de l'autorització ambiental integrada. Nosaltres ja vam advertir d'això i per això vam demanar cautela tant a l'equip de govern, que es va precipitar en llevar les pancartes i que des de novembre diu i continua dient que la incineradora no es muntarà, que tot ha acabat, que tranquil·litat. Ara veiem com el temps ens dona la raó al Compromís per l'Alcora, dient que això no ha sigut així, que la lluita encara està ahí viva, que hem de seguir estant actius i estarem darrere d'aquesta problemàtica, d'acord? I que el que sí que demanem ara és que la conselleria respongui en la major celeritat, perquè el que no volem és que així ocorrés el mateix que fa 4 anys. Ara venen unes eleccions en maig i volem que se conteste abans d'aquestes eleccions i, evidentment, exigim que sigui denegant aquest recurs d'alçada. Perquè d'una altra manera entendríem que el que vol jugar el PP és a que el nou govern de Compromís a l'Alcora en juny s'encontre en la mateixa situació que fa 4 anys el nou govern de l'Alcora, amb una nova firma d'un recurs que pot determinar el futur immediat de la nostra població en quant a aquesta problemàtica. Per tant, exigim que això se conteste abans de les eleccions municipals.